A Ràdio Mogent ha arribat l'hora de parlar sense embuts. Ei, hola, com esteu? Avui tenim un programa especial per tots vosaltres. Sí, avui fem l'últim sense embuts del trimestre. I per tant això que esteu escoltant és... El sense embuts especial Nadal. Soc el Biel. Jo sóc la Vera. Jo sóc en Ramon. I jo en Jan. I avui dimarts 13 de novembre i esperant de desembre i esperant no tenir mala sort, ens acompanyen La Carla. la Clàudia, L'Oriol. L'Arnau. El Marc. El Quim. L'Alma, l'Àxel i l'Oriol. Comencem el programa número 5, últim del 2022. Avui parlem del Congrés dels Sentits i el Cosmomogent. Sentirem els de primer explicant l'experiència de cantar a la tele. I al Minut de Glòria ens visitarà el misteriós home de Nadal. Comencem amb les notícies. Coses que passen o que passaran. Els titulars. Doncs aquests són els titulars d'avui. Els de segon van a fer un congrés dels sentits. El Cosmomogent de sisè va ser tot un èxit. Recuperem els tallers aquest any sobre la fam. Aquesta setmana tornen les activitats de Nadal. Les mestres en preparen alguna. De segon vam fer un congrés dels sentits. Hem acabat el projecte dels sentits i hem volgut convidar les famílies al nostre congrés dels sentits. Ens hem organitzat per grups de sentits: vista, olfacte, gust, tacte i oïda. Va ser tot un èxit. Gràcies, Uriel. El Cosmomogent de sisè va ser tot un èxit. Sí, doncs jo sóc l'Oriol, de 6è B, i, en veritat, el Cosmomogent va ser tot un èxit. De fet, les professores i els alumnes també ens van vindre a veure. Vam fer molts experiments ensenyant les forces centrífuga i centrípeta, la força d'inèrcia, l'atmosfera i moltes coses més. Recuperem els tallers aquest any sobre la fam.
Va, la fam 0 és l'objectiu número 2. Vam descobrir... Ui, quasi. Vam descobrir un vídeo de l'X3. També vam fer com unes fotos de gent que menjava i les vam enganxar en un mapa. I també vam veure Objectiu 2030, que parlava de la fam. Aquesta setmana tornen les activitats de Nadal. Aquest dimecres els petits van a buscar el tió. Els de primer estan fent els últims assajos dels pastorets, que estrenen el dilluns que ve. Ara jo. El dimarts que ve, el dimarts vinent, tots cantem les Nadales al pati. El dimecres, l'últim dia de col·le, farem l'amic invisible i també farem el cagatió. Les mestres en preparen alguna. Hem sentit veus que les mestres estan preparant alguna cançó de Nadal. A veure amb què ens sorprenen aquest any. I fins aquí les coses que passen o que passaran. Seguim! El temps. La màgia de Nadal ja ens apropa a fred. Molt fred, però molt fred, molt fred. No us està gelant perquè jo no em noto ni el nas. De fet, s'esperen nevades arreu, si més no als pessebres, dins de casa segur. Potser no serà temps de neu a tot arreu, però temps de Nadal segur. Abrigueu-vos i bones festes! Informació elaborada amb el suport del Servei Meteorològic de Catalunya. Els nois i noies de quart han estat parlant amb els nens i nenes de primer, que fa uns dies van anar a la tele a cantar Nadales. Sembla que ens podrem veure a TV aquest Nadal. Sentim abans, però com va ser l'experiència d'anar a la tele? Que a més, em sembla que es van trobar algun famós, escolteu. El reportatge. Gael, saps que els de primer van anar a la tele? Sí, Ainet, van anar el 30 de novembre. Saps què van fer? Em sembla que van anar a fer una cosa de Nadal. Hem parlat amb el David, la Fara, l'Antonio i l'Emma i ens han explicat el que van fer. Cantar una cançó de Nadal. Cantar amb tots els meus amics. Doncs vaig cantar una cançó i va ser molt divertit. Oh!
Nadales! M'encanta cantar! I sobretot si són Nadales. A tu t'agraden, Pau? Sí, a mi m'agraden les Nadales, com per exemple el 25 de desembre i moltes més. I ells, quina deurien cantar ara? Això els hi hem preguntat. Allà dalt de la muntanya. Primer ve Nadal. Això d'anar a la tele ha de ser superemocionant, oi, Irina? Segur que és una experiència molt divertida, Adrià. Què és el que li ha agradat més als de primer? Doncs cantar la cançó. Cantar? Les càmeres i cantar. A més, es van endur una sorpresa molt gran. Ah, sí, Jan? Quina? Doncs sembla que el presentador era algú ben famós. Ens ho explica la Bruna. El Joan d'Eufòria. Ens va preguntar com es deia la cançó, si estàvem nerviosos. Doncs ja ho veieu, els de primer van anar a la tele i van tornar ben eufòrics. En aquesta secció... El minut de glòria. En aquesta secció donem pas a tothom que tingui alguna cosa a dir. Avui se'ls ha presentat a l'estudi un personatge molt misteriós. Diu que és l'home de Nadal. Hola, senyor. Aquí té el seu minut de glòria. Escolteu, fa uns dies que estic aquí pel Mogent, no m'heu vist, però que sapigueu que el tio i els tres reis estan observant-vos molt bé a veure què feu, perquè si no, no sé pas si arribaran gaires regals aquest Nadal. Potser una mica de carbó. Que tingueu bon Nadal a tots! La cançó de la setmana. I després d'aquest misteriós missatge, volem fer un repàs per algunes de les cançons més nadalenques, més mogentines de la història. Així és el teu Nadal, una cançó d'orquestra gràcies cantada per les mestres. No em compris res, només vull sol. Regala'm el nord per sortir junts. Si et sento a prop, miro més lluny. Cap amunt amb tu, prats verds infinits, entre els dits el fum d'aquells dies durs, amb el cel als ulls, ja ben de quan vens, tenim temps per tot, sempre som a temps, que no sóc ningú. Però no estic segur que estic aquí amb tu. Un Nadal mandrós, una adaptació de l'Aziz Song, de Bruno Mars. Només vull descansar al meu llitet. El primer trimestre passat I ara ja estic molt cansat. així que avui ja no penso fer res de res. Ja sento fred a les mans. Mira, posa't aquests guants. Compte, no es constipi, que la jubilem enguany. Del Mogent no te'n traurà el fred. No sabeu que la rasca a Madrid això és diari. Tu vine a Taradell, ni el guió no pot cagar-hi. Doncs podries fer-li un abric dels teus. Oh, sí, ja arriba, el Nadal és aquí. Avui no tinc gaires ganes de fer res. Somriu, una interpretació de la cançó de Pepet i Marieta.
Que vols així, hi ha sempre mil raons per plorar i desistir. Projectes, exàmens, alumnes que no acaben, pluja a l'hora del pati i els nens que s'atabalen. Que si et poses a comptar-me no fas prou amb una mà, pots anar afegint reglets i no parar fins a demà. Proposem un antídot que és molt pràctic, ja veuràs. No costa un duro i segur que el recordaràs. I si el portes a la cara tot el dia dibuixat, la misèria fuig al col·le i el mal rotllo s'ha acabat. Somrius. La vida es torna fàcil si de cop Somrius. Se'n van 5 calories cada cop que rius. Aquest Nadal procura viure d'emoció. Ja arriba l'hivern, una versió especial de Milionària de la Rosalia. De primària. I que no enquadra aquesta indumentària. Els meus alumnes volen canviar la història i per fer això fa falta tenir memòria. I el que voldria és tornar a comprar amb bossa de roba i sempre a granel a la botiga d'aquí al costat i passar de l'Amazon ser rebel. I el que voldria és cridar: ja arriba l'hivern, però jo vull jeure i està calent. ja arriba l'hivern, I el fred ja entra dins el ja mogent. arriba l'hivern. I fins aquí l'especial de Nadal dels Sense Embuts. Esperem que hagueu passat una bona estona amb nosaltres i tingueu les neules i els torrons a punt. Aprofiteu les festes de Nadal per gaudir a les famílies i als amics. I el que voldria és cridar: ja arriba l'hivern. Ah, i si voleu ambientar els àpats de Nadal amb música, sintonitzeu Ràdio Mogent, que aquests dies ofereix una magnífica selecció de Nadales d'aquí i de més enllà. Ja arriba l'hivern. que aquest planeta s'està fonent. I recordeu, a l'escola, a casa, Amb la família, amb els amics. I per Nadal... parleu sense embuts! Bon Nadal a tothom! Sense embuts, una producció de Ràdio Mogent.